Els lladres i els carteristes sempre estan a l'aguait per aprofitar-se de turistes despistats. Ara bé, això té els dies comptats, perquè acabo d'inventar un mètode revolucionari per protegir-nos de robatoris i furts. És una tècnica de camuflatge innovadora i us la mostraré amb aquest bitllet de 20 euros. Només hem d'embolicar el bitllet amb un paper, esperar uns segons i ja està. Aleshores, el bitllet agafa el color i la textura del paper. I passa totalment desapercebut. Així, si un dia ens prenen la cartera, els lladres tan sols es trobaran amb una pila de papers. Aparentment, res de valor. Tot i que nosaltres sabem que aquests papers són bitllets camuflats. Vosaltres, quan heu anat de viatge, heu estat mai víctimes d'algun robatori? N'heu presenciat algun? Quins incidents o peripècies us han passat quan heu sortit de vacances? Us van perdre la maleta? Us va picar una medusa? Vau perdre l'avió? Hi ha algun incident o anècdota que recordeu amb humor? Parleu-ne amb la vostra parella lingüística, perquè quan parleu, feu màgia!